Continuem la 50a edició de la Fira del Llibre i ha arribat el moment de presentar Un cor tancat, de Marcos Morales, que ha sigut publicat per Perifèric Edicions. Marco, benvingut. Moltes gràcies. Un cor trencat, com se trenca el cor? En moltes parts, sempre. La veritat és que el títol sol confondre un poc a la gent, perquè un cor trencat sempre es relaciona amb els trencaments sentimentals. Sí, exacte. Sempre es relaciona amb un trencament sentimental. I en aquest cas té un altre enfoc, està mirat des d'un altre punt de vista, que jo crec que pot sorprendre al final del llibre. Fes-me 5 cèntims de l'argument. 5 cèntims una novel·la és molt difícil. 5 cèntims, per animar al lector. Bé, es tracta d'una novel·la juvenil, va guanyar el Premi Benvingut Olivera el 2013, i està ambientada en tot el que és el País Valencià. Hi ha una mena de relació geogràfico-literària mitjançant els autors més representatius de la nostra llengua, que una sèrie de joves intenten esbrinar o descobrir quins són els secrets que amaguen. Se li apareixen una sèrie d'homes literàries, màgiques, i ells guarden una mena de secret que té a veure amb el cor trencat, que és al final del llibre. Com va arribar la idea d'escriure aquesta novel·la? Sempre hi ha un punt de partida. Bé, el punt de partida en aquest cas va ser que jo estava cursant segon de batxiller quan vaig començar a llegir-la. Estava donant la literatura que es dona per al selectiu, principalment estava estudiant a Vicent Andrés Estellers, Joan Fuster, i va sorgir una idea. Sempre m'ha agradat molt la geografia, en part per culpa de mon pare, i vaig pensar que era una bona idea situar aquests escriptors que es tenien com d'alguna forma en el llibre al nostre país. I com ha estat el procés d'escriptura? Molt divertit. Has patit o no? No, no he patit gens. De fet, li comentava a l'editor que quan estava acabant em feia pena i tot, perquè la veritat és que va ser una mena de descobrir el País Valencià des d'un altre punt de mira. Per sort, vaig poder anar a tots els pobles i totes les ciutats que es descriuen i poder mirar un poquet de la seva cultura i de les seves tradicions. Per tant, va ser un plaer escriure-la. Però també és un cor trencat amb molta música. Sí, la veritat és que sí. Avui dia, tot i que els llibres en valencià estan fent una gran funció en les escoles, penso que la música en valencià té molt de tiró, sobretot per al públic juvenil. Així apareixen grans artistes com Xavi Sarrià, En Obrim Pas, La Gossa Sorda, i encara que són grups que sembla que comencen a dissoldre's per a tristesa de tots, n'hi ha grups també que estan apareixent. Eixiran de nous, exacte. Estan apareixent grups i penso que era una manera també d'enllaçar-lo cap al públic jove, sobretot. Quines referències literàries podem trobar? Has nomenat els grans de la literatura catalana i les nostres referències, però quines altres referències han marcat en la narrativa de Marcos Morales? Bé, jo principalment estic influenciat per Ivan Carbonell, que crec que l'entrevisteu d'ací poquet. Sí, és un vell amic nostre, Ell va estar professor... Papers àrabs. Els papers àrabs. Jo soc un dels protagonistes dels papers àrabs, ja que estem, li fem publicitat a Ivan. La veritat és que he estat molt influenciat per ell, perquè va ser el meu professor, i va ser qui va començar a animar-me a començar a escriure, per tant, he llegit totes les seues obres. Grans escriptors com Francesc Mompó o Joan Pla també m'han marcat moltíssim en el que és la literatura juvenil com a tal. Penso que són referents per a tot aquell que vull començar a escriure i especialment en literatura juvenil en català. Què estàs preparant ara? Bé, si l'editor vol, potser l'any que ve estem una altra volta així. Estem pensant de fer una novel·la històrica i al voltant d'Antoni Josep Cabanilles, i fins ahir puc llegir. Eres biòleg, alguna cosa... Sí, alguna coseta hem de fer. Recorrer el país per ahir, les observacions estaran per ahir. A la muntanya. Un cor trencat de Marcos Morales, Perifèric Edicions. Ha estat un plaer parlar amb tu i sobretot parlar en un personatge de novel·la. Sí, ara quan vinga Ivan li pregunteu, a veure com va estar. Molt bé, moltes gràcies, Marcos. Moltes gràcies.